One, two, three. Listen. Hola, què tal? Benvinguts una setmana més al Taquilla Inversa. Aquest dissabte arrenca el Festival Acròbates i en parlarem amb un dels artistes participants, en Joan Duran i en Jordi Calvet. També ens acompanyarà l'escriptor Àlex Martín, que ens presenta el seu últim llibre. A més, us farem una visita guiada a Can Arús, un dels edificis que es podrà visitar aquest cap de setmana en el marc de l'Open House 48 hores, i ens colarem a la nau Tonal dins el districte cultural per conèixer alguns dels artistes que hi resideixen. Comencem. El Festival Acròbates 2018 omplirà l'Hospitalet de poesia, música i paraula musicada. El festival acollirà actuacions d'artistes com Héctor Alterio, El Niño de Elche, Mercè San Pietro, Niños Mutantes i Rapsus Clay, entre moltíssims d'altres. L'Acròbates arrencarà aquest dissabte amb acròbates al carrer, tot un dia ple d'activitats al voltant de la música i la poesia. Durant un mes, el festival ha programat concerts, recitals, slam poetry, vermuts poètics, tallers, exposicions i una programació infantil. El festival crea xarxa per tota la ciutat amb recital a biblioteques i als centres culturals, espectacles al Joventut, barrades a l'Oncle Jack, la Salamandra i el Viejo Piano. Avui comencem el programa amb dos dels artistes que participaran a l'Acròbates, Joan Duran i Jordi Calvet, que ens presenten Animal Impur. On perden? Digue'm, si enlloc se sent encara la música estesa als pentagrames de la nit que ens va devorar. Caps ajaguts, un sol bec damunt del gra a les vorades possibles del temps entre llambordes fosques. També van ser nostres els cables tibants, nus, on ara s'apressa la memòria a ser en llavis escrits, en versos de saliva, i on tentàrem l'equilibrisme sec abans de caure a la pista de la llum. Perquè l'amor és sempre això, dos cossos que ballen fins que tornen els ocells. Doncs ja hem fet el primer tastet d'Animal Impur d'en Joan Duran i en Jordi Calvet i ara és moment de xerrar una estoneta amb ells. Què tal, nois? Com estem? Joan, Jordi? Molt bé. Expliqueu-nos una miqueta, perquè ara hem pogut veure un petit fragment del recital que veurem el mes de novembre, el 24 de novembre, en el marc del Festival Acròbates. Animal Impur, recital, una combinació de música, poesia, que està basada en aquest llibre, en aquest poemari. Exacte, sí. Expliqueu-nos una miqueta a veure com sorgeix aquest espectacle. Bé, doncs un espectacle que sorgeix de l'amistat prèvia entre el Jordi i jo, i bé, va ser arran d'aquest poemari, no? Que un dia, doncs, parlant amb el Jordi vam dir, bueno, i si, no sé, si t'atreveixes a fer alguna música, alguna història per acompanyar el recitat d'aquests poemes. En principi havia de ser 2 peces, 3, 4, no sé. No vas concretar. Jo no vaig concretar i llavors ella es va animar i després, no? Sí. Clar, i l'oferta me la va fer molt oberta. Oferta. Bueno, la proposta. I com amb un any de temps, saps? Vaig tenir molt temps per poder desenvolupar. Aleshores, jo normalment, quan musico un poeta, sempre musico 3 o 4 i després en trio un, però en aquest cas vaig pensar en la possibilitat de crear música, com obertament, cançons, instrumentals, i anar fent tot el que anés sortint. I la veritat és que, ostres, va sortir molta cosa. Sí. I aleshores per això vam veure que podíem muntar tot un recital. Clar, el recital combina, no? És això, combina una mica les vostres facetes, no? La teva faceta com a poeta, hi ha parts en què tu recites, tu, diguem, toques la guitarra i en altres en què tu també cantes, no? Com heu decidit? En algun cas, sí, en algun cas ell toca instrumentals i jo recito al damunt, en d'altres casos és només cançó, és a dir, que jo estic allà al costat sense cantar, evidentment, i en altres casos són poemes sense música de fons, és una mica...
s'han alternant les... Jo canto i tu recites estones. Sí, sí. Algunes peces que són corals, són conjuntes, I després hi ha algunes peces també de bases electròniques que disparem en el concert. Ara estem veient imatges de la intervenció. Vau poder fer un tastet del vostre espectacle a la festa del CREA, al Districte Cultural, si no m'equivoco, fa unes setmanetes. I allà ja vau poder copsar una miqueta, no? Una mica el públic com reaccionava? Com va anar això? Sí, bé. Va ser una sort per nosaltres que el Districte Cultural i l'Hospitalet i tal ens convidessin a formar part d'aquesta petita mostra, també de venir aquí avui, esclar. I bé, jo crec que és un format que és bastant adaptable a diferents tipus de públics, a diferents tipus d'espais. L'hem fet algunes vegades en algunes ciutats i pobles, i bé, això diguéssim que pot respondre bastant a les, entre cometes, expectatives que pot tenir la gent que ja va normalment a escoltar un recital de poesia o un concert d'aquest estil, no? Crec que la poesia amb la música entra molt bé, no? És una molt bona porta d'entrada. Està basat tot en aquest poemari, ho dèiem al principi, Animal impur, d'en Joan, un poemari que s'ha endut el Premi Cadaqués a Rosa Leveroni 2017. Exacte. Sobre què parlen els teus poemes? És molt difícil perquè els poemes parlen del que cadascú vol que parli, no? És una porta que necessàriament ha d'estar oberta a la interpretació per part del lector. Els poemes suggereixen temes, suggereixen, evidentment, o sigui, els grans temes de la filosofia de tots els temps, i han de ser prou oberts i han de ser prou interpretables com perquè cadascú se'ls porti cap al seu terreny, no? I quan se'ls porta al seu terreny troba el significat per al qual aquell poema li pot servir per alguna cosa. Un poema pot ser com una mena com de caixa negra al qual tu hi entres d'una forma i en surts d'una altra, no? I en surts, en teoria n'hauries de sortir una mica més transformat, una mica millorat. Escolta, Joan, tu ets bioquímic també o...? No, jo soc bioquímic. Tu ets bioquímic. Sí, la meva formació és bioquímic. La meva formació és de bioquímic. Com ha anat això? Com combines aquestes coses? El que passa és que ara, diguéssim que ja no em dedico a la bioquímica pura i dura, diguéssim, ja no estic al laboratori cada dia, però sí que em dedico a la ciència, a més aquí a l'Hospitalet, a l'IDIVELL, al Departament de Comunicació. I a part faig classes també aquí a Bellvitge, o sigui que estic aquí al costat. És curiosa, no?, aquesta combinació, no?, d'una professió que és tan, diguem, allò, no quadrada, però vull dir que són coses més tècniques, no?, més científic tot, amb una cosa que no sé... La llengua també és bastant... La llengua també pot ser bastant una equació, un llenguatge molt matemàtic, sobretot en els poemes que són tan breus. Els poemes han d'estar molt ben calculats, han d'estar molt ben medits i, per tant, diguéssim, aquesta quadratura que la gent acostuma a associar a la gent més de ciències, diguéssim, també funciona pels poetes, perquè els poemes són com mecanismes de rellotgeria. I tu, Jordi, ara estàs amb aquest projecte, però tu el 2011 ja vas treure un disc que es deia Vincle, amb una formació que es deia Jota, després es va canviar el nom, o explica'ns una miqueta a veure... Sí, teníem un nom que eren 3 parèntesis, una Jota, era molt xulo en aquell moment, però en l'època d'internet era impossible de trobar els cercadors. Aleshores vam decidir canviar-lo i ens diem El Pastor Elèctric. Som un grup de jazz-funk d'autor, també musiquem poetes, i som com un grup intermitent, perquè no estem sempre actius. Ens trobem una època, ens destrobem i anem fent. Per tant, tu, és això, abans d'aquesta experiència amb en Joan, tu ja havies musicat altres poetes, per tant és una cosa que ja li has trobat... M'encanta, sí, perquè és com entrar en l'univers mental d'una altra persona, no? Com a músic és molt alliberador sortir del propi i entrar a l'altre. Com ho fas? No sé, és una cosa que sempre he volgut saber, el fet de, tens les paraules d'una persona, com ho fas, com saps quina és la melodia adequada o que transmet el mateix que les paraules? A base de fer-ho molt, quan llegeixo poemes ja sempre vaig sentint com música dins el cap. Em venen unes melodies pròpies per aquell poeta i sobretot hi ha com una zona, no? Per exemple, amb el Joan, abans de musicar aquest llibre havia musicat poemes anteriors i jo sentia com un tipus de sonoritat que representava la seva poesia, el lloc des d'on ell fa poesia.
i després doncs, és un joc ja de cada poema, quines mètriques té i què et permet fer o què transmet. No? Doncs bé, d'aquesta unió n'ha sortit aquest espectacle basat en el poemari, Animal Impur, que dèiem que us veureu el dia 24 a Festival Acròbates al Museu de l'Hospitalet, en una espècie de vermut, no? Vermut poètic, que se'n diu. Ho heu fet alguna vegada, això, o no? Sí. Sí? Nosaltres, conjuntament, crec que potser no hem fet mai cap vermut. Sembla que no. Hem fet més sessions una mica més golfes, diguéssim, més de nit. Però sí, els vermuts poètics són molt... És un format que és molt distès i que és un format que la gent ja està còmoda i és un bon moment també, no?, per entrar en la poesia. És el que deia el Jordi abans, que el fet de sumar la poesia, les paraules amb la música és com obrir una altra porta, no? És com obrir més finestres al text, que el text no és tan nu i és molt més fàcil d'entrar-hi i de capbussar-s'hi, no? És una manera que la gent, diguéssim, pot assaborir els poemes d'una forma diferent, d'una forma més pausada, i pot ser una segona entrada al que després són els llibres i que és la literatura que al final escrivim, no? No sé si tenim a punt unes imatges de com pot ser un dels vostres recitals. Ara estem veient imatges d'un dels temes, Digue'm si el lloc se sent, que són unes imatges que estan cedides per Flexic Audiovisual Studio. Us ajudeu a vegades en els vostres... Veiem aquí un projector, no? Us ajudeu d'aquests elements o no? Aquest element, això de fet està muntat per ser una peça audiovisual que funcioni per les xarxes i que funcioni de forma digital. Normalment no ens acompanya amb tanta tècnica, perquè també depèn molt del lloc on et conviden a actuar. A vegades són bars, són cafeteries, són llibreries que no tenen tanta capacitat tècnica. I això és simplement una mostra que estem fent amb el Ferran Vilanova, de Flexic, i és això, i és un altre, o sigui, és sumar el que és la música i el que és la paraula, sumar-hi el llenguatge audiovisual i ja fer, en comptes de ser una parella, fer ja, un triomf quadre, perquè ja som aquí darrere hi ha molta gent que ens ajudava a muntar-ho. Molt bé, nois, doncs escolteu, moltes gràcies per haver-nos acompanyat. Ens veiem el dia 24, dèiem, allà al Museu de l'Hospitalet, en el marc del Festival Acròbates, que suposo que per vosaltres festivals com aquest... És estupendo. És estupendo, no? És estupendo. Sí. A més, a la ciutat de l'Hospitalet hi ha aquest festival que sé que es munta, sabem, vaja, que es munta amb molta estima, perquè al final els temes literaris i els temes musicals en aquest format es munten bàsicament per passió, per passió pel que estàs fent. Molt bé, doncs moltíssimes gràcies una vegada més per haver-nos acompanyat. No volem que marxeu sense que ens interpreteu alguna altra coseta més, d'acord? Però bueno, jo us acomiado aquí. Moltíssimes gràcies. I mentre ells es preparen, ara el que fem és deixar-vos més propostes, en aquest cas musicals, al cap de setmana a la nostra ciutat. L'oncle Jack viurà aquest divendres una noche sabinera amb la presència de Pancho Varona i José Masagasti. Els músics de Joaquín Sabina interpretaran temes del cantautor i la jornada s'acaba convertint en un autèntic homenatge. I un dia més tard, al mateix espai tindran concert a la corista de Sabina, Mara Barros, però ella és molt més que això i presentarà els temes del seu segon disc, Por motivos personales. El tret de sortida del Festival Acròbates omplirà el dia d'activitats al voltant de la música i la poesia aquest dissabte al davant de l'Auditori Barrades. Hi haurà espectacles de titelles i poesia pels més petits, vermut poètic, slam poetry i la inauguració de l'exposició Poesia Filosòfica Visual. L'espectacle final anirà a càrrec de Mansilla i los Espías, resultat de la unió de l'escriptor Fernando Mansilla i els músics sevillans Lluís Navarro i Daniel Abad. No más fotos en tu fil, no más fotos. No más fotos en tu
I a la Salamandra, dissabte, hi trobareu a Dala el projecte personal del barceloní Guillem Simó, que aquest any ha tret el disc Ona, amb el que completa la seva trilogia, Born Celona. So reggae heretat dels anys 70 o 80. Renillen els cavalls que se'ns havien d'endur, jardí enllà salvatges, deixant les formes i l'ombra, travessant els rius. Que tu i jo som paral·lels. S'aveuren en l'aigua breu que vas ploure'm i suen damunt l'argila del temps de tots els enyords. Travessant els rius, que tu i jo som paral·lels. Ja torno al fang, la serp a la mà, sota el pes vigilant de les paulles i el batec coagulat en un gest de fugir. I ara cavalqueu cap a tu. Un grup de dones del barri de Barraca Sevillà El Vacíe, el més gran i antic d'Europa, reinterpreten el clàssic Fuentevejuna. Ja fa quasi 10 anys que el teatre va servir de salvoconducte per elles per visibilitzar i amplificar el crit d'uns veïns que exigeixen dignitat. La seva primera experiència de teatre comunitari va ser amb la Casa de Bernardà Alba. Ara, juntament amb el Centre Nacional d'Investigació Teatral, TNT, aborden el clàssic de Lope de Vega. El text s'extrapola entre muntanyes de roba d'un mercat de gitanos a la realitat que pateixen els habitants d'un poble als marges de la societat que decideixen rebel·lar-se contra les injustícies i els abusos de poder. Es llave la cortesía para abrir la voluntad y para la enemistad, la necia descortesía. Ay, ahora marcharme tengo. ¿A dónde? L'òpera i l'eròtica es donen la mà a l'espectacle que es podrà veure diumenge a l'Auditori Barrades. I és que la presència de la sensualitat i de la sexualitat en la música clàssica sempre ha estat intensa. A diferència, però, de la música popular, l'existència de l'erotisme en la música vocal clàssica té lloc de manera implícita i ho podreu comprovar a través d'una història protagonitzada per una soprano i una mezzosoprano.
Arriba una nova edició del 48 Hores Open House. Durant aquest cap de setmana, més de 200 edificis de tot tipus obren les seves portes per oferir l'oportunitat d'experimentar amb l'arquitectura i veure espais que normalment estan tancats al públic. A l'Hospitalet podreu visitar edificis com Can Colom, la Remunta, l'edifici Planeta i Torre Barrina. Un edifici que per primera vegada serà visitable és Can Arús. Nosaltres ens hem avançat i us ensenyem com és per dintre. El Festival Open House funciona tant a edificis que obren les portes durant uns horaris concrets, durant el cap de setmana del 27 i 28 d'octubre aquest any, i una sèrie d'itineraris que es fan per la ciutat. A l'Hospitalet s'obren aquest any 9 edificis i 5 itineraris es fan per la ciutat. Totes les visites són guiades, són en inscripció prèvia als itineraris, que cal inscriure's per poder participar en aquests itineraris, però en canvi els edificis estan oberts durant unes hores i hi haurà una sèrie de guies que explicaran els edificis. El programa que hem fet a Hospitalet combina arquitectura contemporània amb arquitectura antiga restaurada, com ara Can Arús, però també podem visitar Can Colom, la Torre Barrina, com a exemples d'arquitectura antiga restaurada, o arquitectura contemporània, com ara l'Hotel Toyoito, l'Hotel Richard Rogers o l'edifici Planeta. Can Arús és un dels edificis que obrim aquest any per l'Open House. És el primer any que s'obre, ja que l'any passat no va entrar dins del programa, i és la primera vegada que s'obrirà al públic aquest edifici. Va ser un edifici construït a mitjans del segle XIX per Santiago Arús. Com es pot veure a la part alta de l'edifici, l'acroteri, la senyal de SA. És un edifici composat per 3 crugies, en el qual en la crugia central hi hauria la sala en primera planta, com a element destacat, i 2 crugies laterals. Després, posteriorment, es van afegir 2 cossos laterals, ja construïts en època de Jaume Arús, el net de Santiago Arús, i que contenien a la planta baixa caravellerisses i a la planta principal porxos en alçada amb galeries d'arcs. És un edifici que s'ha conservat fins als nostres dies com era original, amb els materials i l'estructura que havia tingut origen. Estem a l'entrada de Can Arús. Aquesta seria dins del cos central de les 3 crugies de l'edifici original. Les 2 crugies es trobarien a costat i costat, i en aquest espai central s'han conservat molts dels elements originaris, com ara el paviment hidràulic, que s'han conservat totes les peces que es podien conservar, encara que ha quedat en forma de catifa, quan abans era continu, però després també s'han conservat els arrambadors de fusta i les portes amb els seus vitralls, que donen al fons de la crugia central a l'escala que comunica les 3 edificacions. Al fons de l'escala hi ha l'estructura de l'escala que comunica les 3 plantes, ja que l'edifici té planta baixa, principal i pis, el cos central, i que s'ha conservat la seva estructura i també el seu passamà, així com les portes de fusta i la decoració de la família Arús. Estem a la sala principal de la casa, a la planta primera, sobre l'entrada. Era l'espai més important de la casa i, per tant, la més ben decorada, ja que era l'espai de rebuda de la família Arús. Tot i que l'espai exterior té molt poca decoració, l'interior està ricament ornamentat, tant amb pintures a les parets, al sostre i el paviment hidràulic, que en aquesta sala també s'ha conservat. I fins i tot la decoració i pintura de les portes. Tot segueix una certa simetria, ja en l'edifici en general i a la façana la conserva, però en aquesta sala també, que fins i tot existeix la simetria en el que fa a portes a dreta i a esquerra de tota la sala. Llavors, en un cantó trobem que hi ha 3 portes que haurien donat sales adjacents a la sala principal, i a l'altre cantó, tot i que només hi ha 2 portes, representa que n'hi ha 3 i la tercera està pintada, per poder seguir exactament aquesta simetria i que tot quedi dins d'un ordre. Es fan 5 itineraris per la ciutat, en el que es recorre una part de la ciutat amb una temàtica concreta, com per exemple l'itinerari industrial, que passa per antigues indústries que havíem tingut a la ciutat,
l'itinerari històric pel casc antic de l'Hospitalet, al barri del centre, també l'itinerari Puig i Gairal per la zona de Collblanc i la Torrassa per seguir una mica l'arquitectura de l'arquitecte Puig i Gairal. Un, dos, tres, probando. Grabando. Comencem el repàs a les estrenes de cinema amb un film de terror, La noche de Halloween. Jamie Lee Curtis torna a la gran pantalla amb el seu icònic personatge, Laurie Strode. Aquesta s'enfronta de nou amb Michael Myers, la figura emmascarada que l'ha perseguit des que va escapar de la matança que ell va cometre la nit de Halloween de 4 dècades enrere. El film és una seqüela directa de La noche de Halloween de 1978, dirigida per John Carpenter, que en aquesta ocasió fa de productor executiu. Tengo algo que podría interesarte. Llevas 10 años sin cantar. Por eso hemos organizado tu regreso a los escenarios. Najwa Nimri es posa a la pell, sense gaires dificultats, d'una cantant espanyola d'èxit als 90, Quien te cantarà. 10 anys després d'haver desaparegut misteriosament, la cantant prepara la seva tornada als escenaris, però just abans pateix un accident que li fa perdre la memòria. Per tornar a ser l'estrella que era, rebrà l'ajuda d'una dona a qui li agrada imitar-la. Quien te cantarà és una enigmàtica indagació de l'identitat amb aires als films d'Almodóvar. Necesitamos que aprenda a serlo. Y ella quiere que seas tú quien la enseñe. Violeta, te presento a Lila. Hola. En Madhausen, todo está preparado para impresionarte. Aquesta setmana arriba a la gran pantalla El fotògrafo de Madhausen, amb Mario Casas i Alain Hernández. Un film basat en la història del fotògraf Francesc Boix, qui va arriscar la vida intentant treure del camp de concentració uns negatius que demostrarien al món les atrocitats del règim nazi. Les seves instantànies van ser determinants per condemnar alts càrrecs nazis als judicis de Nuremberg el 1946. Nadie lo creerá si no lo ven. ¿Se puede saber qué estás haciendo? No podemos quemar las pruebas de lo que han hecho. Sentimos una angustia especial. Es una lección aprendida a través de la historia. Acabem amb Un dia más con vida, un relat autobiogràfic de Richard Kapuscinski que narra els últims dies d'Angola com a colònia portuguesa el 1975 i les terribles conseqüències de la descolonització. El film es va endur el premi del públic al Festival de Sant Sebastià. Y fuera de esta ciudad. ¿Cuántas veces quieres que te lo diga? Aquí está mi historia. No necesitaré ningún permiso si voy contigo. Eres un puto loco. Hablo muy en serio, Arthur. ¡Prensa! ¡Somos periodistas! No. 1, 2, 3, listen. Listen. Seguim amb més temes. Un dels grans experts en literatura negra de casa nostra, l'escriptor Àlex Martín, presenta demà a la Biblioteca de la Bòbila el seu últim llibre que porta per títol Jaume Fuster, gènere negre sense límits. I aquí el tenim. Què tal, Àlex? Bona tarda. Bona tarda. El llibre comença amb un munt de referències que fan diferents escriptors sobre Jaume Fuster. Trobem referències d'Ignasi Riera, Manuel de Pedrolo, Manuel Vázquez Montalbán, Rafael Vallbona, que lloen la seva tasca de Jaume Fuster i una mica també la seva obra com a persona també. Qui era Jaume Fuster? Explica'ns-ho pels qui no sapiguem qui era. Bé, Jaume Fuster sobretot és un dels iniciadors, podríem dir l'iniciador, a l'etapa moderna, a l'etapa contemporània dels 70 de la novel·la negra. És a dir, hi ha un punt, durant els anys 70, hi ha un moment en què la novel·la negra canvia de rumb. Nosaltres estem acostumats, quan parlem de novel·la negra, a parlar de novel·la negra nord-americana. Doncs hi ha un moment que als 70 entra a França una corrent que es diu neopolar, encapçalada pel Jean-Patrick Manchet, i la novel·la negra es converteix en una novel·la negra política, en una eina perfecta per explicar com funciona la societat. Jaume Fuster es pot dir que entra en aquest moment i d'alguna manera pren el relleu de Rafael Tassis i Manuel de Pedrolo, que són els dos escriptors que durant la dècada dels 40, 50 i 60 fan novel·la negra a Catalunya,
i es considera l'autor que d'alguna manera obre les portes a la modernitat del gènere, no? I això, bé, és interessant perquè tots els escriptors d'avui dia són d'autors, alguns ho saben, uns altres no, de Jaume Fuster, no? Era un acte de justícia el fet de dedicar-li a aquest estudi? Perquè llegia que potser no l'hem situat al lloc en el que pertoca, o potser la gent no el coneix prou. Sempre dic que Catalunya és un país molt estrany, no? Normalment oblida les seves patums, oblida els seus referents, i ho vaig fer com un acte merescut, però també com un acte de país, no? Jo penso que avui el gènere negre és un gènere que trenca motlles, no? Tothom escriu novel·la negra, tothom es creu que escriu novel·la negra, no? I moltes vegades no sabem d'on venim, i és important que la gent conegui que un senyor que es deia Jaume Fuster va fer uns esforços molt grans per introduir a Catalunya no només aquest tipus de literatura, sinó que ens va ensenyar també qui era Dashiell Hammett, qui era l'Arthur Conan Doyle, i ens va explicar una mica què és això de la novel·la policia, què és això de la novel·la negra. A mi em sembla que és important que coneguem i que li fem justícia. A més, coincideix l'efemèride dels 20 anys de la seva mort, que a mi és veritat que ha quedat una mica apartat pel centenari de Manuel de Pedrolo, i de la Maria Aurelia Capmany, però eren 20 anys i s'havia de fer alguna cosa. No s'havia fet res del Jaume Fuster i a mi això realment em va fer pensar. I per què aquest passar, aquest no reconeixement, diguem-ho així? Perquè jo llegia que ell escrivia en català, i el fet potser d'escriure en català va representar una mena d'escull potser de no assolir aquest reconeixement, però que a ell tampoc li importava gaire, no? No, jo penso que ell era molt militant, tenia molt clares les seves idees, unes idees de caire nacionalista i de caire reivindicatiu, i jo penso que va utilitzar la novel·la negra per incloure aquest tipus de reivindicacions. Quan llegeixes les seves novel·les te n'adones que hi ha una radiografia claríssima de la societat en la que va viure, hi ha també una defensa de la unitat dels països catalans, que això és una cosa que darrerament ara es torna a juntar, però s'havia perdut durant els 90, és a dir, aquesta reivindicació d'explicar una mica què és la catalanitat i sobretot també els moments del final del franquisme, una mica quan la societat comença a ser lliure en aquest país. Ell publica una novel·la que jo recomano a tothom, que és De mica en mica s'omple la pica, que va ser durant molts anys lectura a l'institut, però és una novel·la que parla de que alguna cosa està canviant a la societat espanyola. Franco està agonitzant i d'alguna manera es veu què està passant en aquesta societat. És aquest moment del canvi. Després ell va fer més coses, perquè ell mor l'any 98, per tant té un bagatge molt interessant. Explica'ns una mica a veure com estructures el llibre, no sé si podem dir llibre, assaig, estudi... Jo diria que és un llibre divulgatiu. És un llibre que pretén, sobretot, engrescar a la gent que no coneix Jaume Fuster, és a dir, és un llibre que qui no conegui Jaume Fuster el pot llegir perfectament, no té cap mena de dificultat ni lèxica, ni faig moltes frases subordinades com els universitaris, no, faig coses senzilles, i després també és un llibre que sí que té un cert criteri seriós, perquè al fons Jaume Fuster es troba a la Biblioteca de Catalunya i per tant el vaig regirar, capgirar i per tant s'hi pot trobar molta informació. Va ser difícil, d'alguna manera, dividir i decidir com feia el llibre, però em va semblar que la manera més intel·ligent de fer-lo era, primer, contextualitzar l'autor, és a dir, d'alguna manera explicar d'on surt Jaume Fuster. És un home d'una generació concreta, la generació dels 70, és una generació que ve d'una postguerra, d'una literatura molt endarrerida encara, si obrim les portes cap a Europa, i intenten introduir nous models textuals i experimentalistes. Això m'interessava d'una banda. Després també era molt amic del Manuel Vázquez Montalbán, això també, perquè avui recordem molt Manuel Vázquez Montalbán i hem oblidat Jaume Fuster. I una de les raons és la que tu comentaves, la raó lingüística. I després em va semblar molt interessant unir les seves novel·les per cicles. És a dir, ell va travessant diferents cicles, té un cicle més reivindicatiu, com t'he comentat, amb el De mica en mica s'omple la pica i la corona valenciana. Té un cicle molt nord-americà, dedicat molt al món que ell va viure de petit, al món del Humphrey Bogart, al món del cinema i tal, que seria Les claus de vidre i Tarda sessió contínua 345, i després té alguns cicles més divertits, alguns d'homenatges a Agatha Christie, Arthur Conan Doyle, a Dashiell Hammett, i alguns fins i tot experimentals, que és el que et deia. Després vaig veure que era molt interessant també veure no la feina des de dins, sinó també la feina que va fer per la novel·la negra des de fora.
va ser un home que va fer de director de col·leccions, que va engrescar els Ofèlia Dracs, que van ser un col·lectiu molt interessant, que van fer narrativa popular quan aquest país no se'n feia, i després també vaig veure doncs, que s'havia fet alguna adaptació cinematogràfica i alguna teatral, i vaig veure que això també era interessant parlar-ne. L'última part del llibre és una part teòrica que vaig veure que va escriure molts articles explicant al públic català què era això del Sherlock Holmes, d'on venia, l'Agatha Christie, què és això de que et matin a l'Orient Express i totes aquestes coses, i vaig pensar que ara potser no caldria tant fer-ho, però en aquell moment sí, s'havia de reeducar la gent, no? Explicar-li una mica què era tot això. Àlex, el llibre aquest forma part de la col·lecció de novel·la criminal Crims.cat, si no m'equivoco, la qual tu dirigeixes. Quants anys fa que esteu en funcionament? Fa 7 més 1, jo sempre dic que l'any anterior que penses la idea i la gestiones i ja forma part, són gairebé 8 anys i són 40 títols. 40 títols ja, Déu-n'hi-do. Déu-n'hi-do, Crims.cat, t'ho explico breument, és una col·lecció que va sorgir en un moment en què no hi havia res, que no hi havia cap col·lecció de novel·la negra catalana i vaig pensar que havia de proposar a alguna editorial aquest projecte, que era un projecte de recuperar col·leccions, perquè nosaltres som un país de col·leccions. Ja vam tenir la Cua de Pai als 60, vam tenir la Negra, que la va dirigir el Jaume Fuster als 80, i s'havia de fer una col·lecció que fos un signe de normalitat, que es publiquessin autors catalans de tot arreu i que es traduïssin autors estrangers. I bé, l'aventura continua, l'aventura són 40 títols, que són molts títols, i per tant està consolidada i és una col·lecció, jo crec, de referència pels lectors de gènere negre en català. Continuem amb la mateixa il·lusió i l'editorial al revés continua apostant per aquesta col·lecció i a mi fins que no m'acomiadin doncs jo continuaré. Escolta, que abans em feies una mica referència al principi, parlaves de la novel·la negra o que hi ha molta gent que actualment tothom s'apunta una mica al carro. Segons tu, quin és el nivell de novel·la negra actualment aquí a casa nostra? És un nivell, anem a dir, hi ha de tot, com a tot arreu, això és un calaix de sastre, tu tries, el gust del lector sempre és subjectiu, però és evident que nosaltres venim d'una tradició molt curta. És a dir, nosaltres fins fa ben pocs anys el que fèiem era adaptar i copiar models de l'estranger. És veritat que hi ha com un revifament darrerament, però jo no em posaria eufòric. Jo seria prudent, diria que fem coses que estan ben fetes, diríem, si em fessis dir-te 5 títols, doncs te'ls diria, i te'ls diria de bons, però aquestes eufòries desmesurades jo tampoc em passaria. Vull dir, a veure, jo crec que els francesos, per exemple, doncs ens porten molta diferència i és el nostre mirall també una mica, no? Nosaltres sempre hem estat mirant a França i, bueno, la qualitat és bona, però cal fer molta feina. Demà et veurem a la Bòbila presentant aquest llibre sobre Jaume Fuster. Sé que també n'estàs preparant un altre amb en Jordi Canal, l'actual director de la Bòbila, al qual li tens un gran apreci i que lamentablement se'n jubila. Lamentablement se jubila, afortunadament per mi, em dedicarà el 100% del... Bueno, no, perquè la seva dona s'enfadarà, però un tant per cent alt del seu temps. Sí, jo penso que cal reivindicar el Jordi Canal com una de les persones que ha fet molt per la novel·la negra en aquest país. Ell és una persona sàvia i prudent i és una persona que sempre s'ha mantingut al marge de certes festes i actes d'homenatge, però penso que li hem de fer justícia, no? I ha estat una persona que va arribar a la Bòbila l'any 1999 i que, per tant, ha fet una feina molt important d'emmagatzematge de novel·les i de producció i també de difusió i d'estudi, també, no? Perquè ha publicat articles i ha publicat, doncs, un llibre que vam fer conjuntament de la Cua de Palla, doncs, que n'estem molt contents, no? Per tant, el Jordi, doncs, això, no? Se l'ha de situar al lloc que li correspon. Ja que em preguntes pel llibre nou, doncs sí, fa 5 anys ens vam engrescar a fer-ne un altre, sortirà d'aquí uns mesos, falta molt poc, i és un llibre que es titula Trets per totes bandes. En català també tindrà la seva versió, que es dirà A quemarropa, i és un llibre que parla de què és la novel·la negra, perquè un dels grans dilemes que tenen els escriptors de novel·la negra és que els hi pregunten que defineixin el gènere i no el saben definir. I aleshores el Jordi i jo ens vam plantejar fer un llibre on s'expliqui què és això de la novel·la policíaca, què és això de la novel·la negra, qui era el senyor Georges Simenon, i una mica fer com un recorregut cronològic pel gènere
que ens ha costat 5 anys de feina, que no, jo crec i espero que us agradarà. I tant, estarem atents i ja quan l'acabeu ens el feu arribar i us convidem a tots dos, tu i el Jordi, i així també li fem un homenatge. Àlex Martín, moltes gràcies per haver-nos acompanyat. Demà a les 7 a la Bòbila, presentació del llibre sobre en Jaume Fuster. Correcte, gràcies. Moltíssimes gràcies. A vosaltres. I a vosaltres, doncs ara, ja que parlàvem de llibres, us deixem amb alguna de les recomanacions de les nostres biblioteques. Aquesta setmana a la Biblioteca Plaça Europa us volem recomanar Dies que duraran anys, del Jordi Borràs. Aquest llibre, publicat ara el 2018, és una selecció feta pel Jordi Borràs, el fotoperiodista Jordi Borràs, una selecció de fotos seves i d'altres periodistes sobre els fets que van esdevenir l'1 d'octubre del 2017. Les fotos, aquestes fotos, s'acompanyen de textos de diferents escriptors del nostre país que opinen sobre tot el que es va esdevenir aquella tardor del 2017. Aquest llibre és un testimoni que queda per a la memòria col·lectiva sobre la violència policial, les manifestacions de la gent, les votacions, tot el moviment social d'aquella tardor. És un llibre sobre uns fets que són plenament actuals i que la gent encara els viu a flor de pell. És un llibre molt recomanable. Dies que duraran anys, del Jordi Borràs. Un cop al mes entrem al districte cultural i en aquesta ocasió hem visitat la nau Tonal, un espai situat en una antiga fàbrica de Santa Eulàlia on els artistes poden desenvolupar el seu treball i habilitats. Ens hem parat a conèixer dos de molt diferents. D'una banda, la Carla Agulló, més coneguda com a Scholz, qui porta el seu segell musical, Red Panda Music, i de l'altra, l'escultor de llarga trajectòria, Alfredo Sánchez. Artísticament se'm coneix com Scholz, XOLS, i també gestiono un segell discogràfic que es diu Red Panda Music i ara també a part treballo també, col·laboro amb l'Slow Club, una sala petita a Barcelona, és un establement que fa còctels, també té una petita boat, li porto ja la programació artística. Clar, jo vaig començar als anys 90, perquè era l'època en miqueta l'electrònica començava a fer-se més visible, amb Prodigy, Chemical Brothers i tal. I jo estava en un grup típic grup de metal, perquè als 90 també és el que es portava quan ets adolescent. Llavors va començar la curiositat allí, vaig comprar bons plats, perquè vaig veure que això també era interessant, el de mesclar, i la cosa, buscant-se una miqueta la vida, més o menys es va consolidant el nom i arriba un moment que ja està tenint molts bolos i que a part disfrutes molt el que es fa, perquè realment el que més agraeixo de punxar, sobretot, suposo que li passa a tots els disjòqueis, és fer divertir la gent, que la gent s'ho passa bé i veus que, ostres, mira, aquest tema els ha agradat molt i jo sabia que era un bon tema. Això és el que més s'agraeix. La idea del segell era autopublicar-la, bàsicament. Però també em vaig donar compte ràpidament que si fas un segell només per publicar la teva música, per entitat com a segell. I vaig pensar, ja que m'hi poso, fem bé les coses, busca altres talents d'on els trobis, de música que crida atenció, proposa'ls-hi, treballa amb ells. I clar, el bonic és que arriba un punt que ara ja som, com poso el fet a la bio del segell, som una família, en el sentit que som tots col·legues, ens coneixem, ens portem molt bé, hi ha molt feedback musical, en el sentit de, si m'envien demos, em coneixen el suficient com per saber que si els dic està bé el tema però això no m'agrada. Saben que en el fons, si ho arreglen, el tema serà millor. Ja et dic, per la gent com això, Erin the Noise, el Ludovic, els altres ja són més de fora també, però Uriel Fornós també, que és de Palamós, que és d'aquí, perquè són els que tinc contacte més directe, no? I així, clar, ha estat a partir del segell que hem pogut tenir la residència Slow Club, no? Perquè, clar, buscant un segell i un club crea una sinergia molt bona, perquè buscant un segell, quan val la pena, és quan té una identitat musical pròpia, no? Quan té un so que és reconeixible. Que ara, bàsicament, m'estic centrant molt en house, música bastant melòdica, que sigui festiva, però sobretot sempre dic que es té que ser elegant, o sigui, una certa elegància musical, no? Només va ser entrar a l'entrada que vaig dir, aquest local té màgia. Els llocs, ja com tot com molt berlinès, aquest rotllo així com industrial, però alhora un toc bohemi, i vaig dir,
saps? En plan, toma dinero, saps? Jo me quedo quedar aquí. I va ser una gran idea perquè realment poder treballar en un lloc que no molestes a ningú, perquè hi ha una comunitat molt maca d'artistes que sempre hi ha molt bon rotllo, hi ha una oportunitat durada perquè realment el so millora molt quan pots treballar com vols, si no has de treballar limitat per uns veïns els que pots molestar i per coses així mundanes, no? Alfredo Sánchez es un escultor que viene trabajando desde los años 90 prácticamente a pleno empleo. Antes tenía el taller en Barcelona, pero resido en Hospitalet desde, bueno, ni me acuerdo, de los años 60. Si te fijas en casi todas, hay unas pautas determinadas, por ejemplo, están fraccionadas, porque creo que todo está hecho de elementos que forman conjuntos más grandes, ¿no? Entonces van formando como si fuesen parte de una película, fotogramas, y esto explica una historia. Todas explican una historia, aunque yo no quiero explicarla porque pienso que si soy escultor la de explicar la escultura. Con la madera me encuentro muy a gusto, también mezclando materiales, mezclo madera con piedra, piedra con hierro, solo piedra, básicamente trabajo urdecona y piedra de calatorao. Y en cuanto a madera, pues me encuentro muy a gusto. Siempre procuro saber cuál es el origen de la madera porque cuando tú tienes una idea, la llevas a la práctica, todos estos datos, luego hay un diálogo con la madera que es el resultado final, con esta idea y la forma de tú realizarla. Para mí lo importante es que la persona que ve mi obra tenga como te diría yo, haga una reflexión. ¿Esto qué puede ser? Yo empecé haciendo figurativo y fui desistiendo, porque claro, es muy fácil, tú ves una escultura cualquiera figurativa y entonces dices, mira, esto es una señora, tiene aquí las cenizas de su marido, bueno, esto es como muy fácil. Yo quiero que alguien vea la escultura y sienta algo, la ayude a pensar, a reflexionar, cómo este escultor se ha pegado todo este tiempo haciendo esto, qué me quiere decir, y bueno, sí, yo doy bastantes pautas para que se entienda. Yo, a pesar de ser ya un artista bastante experimentado, que ya he dado muchas vueltas, veo muy positivo que haya gente que tiene ganas de hacer cosas, que encuentra espacios, que se une con otra gente para colaborar en proyectos. Esto lo encuentro súper interesante. La intervención consiste más que nada en hacer un homenaje a Gaudí y al trancadís, que es una técnica muy particular de aquí, ¿no? Entonces, a través de esta técnica intenté hacer una intervención urbana que diera un poco de vida a un lugar donde transita mucha gente y que creo que le hacía falta. Básicamente, como en este barrio hay mucha gente de muchas culturas, pues intenté como inspirarme en elementos que fueran bastante universales para todas las culturas, digamos. Entonces están los elementos como el agua, la tierra, el fuego, el aire. Luego también está la vida, la muerte, el amor, Santa Eulalia. Hay un homenaje a Gaudí también, porque básicamente el trancadís es como el padre, ¿no?, del trancadís. Molt bé, m'agrada molt que un espai que era tan poc atractiu que hagi agafat aquest to. Espero que els grafitis no ens ho pintin, els grafiters, però vaja, estem molt contents. Ha estat com un esclat de llum i de color davant de la grissor que tenia sempre, no?, aquesta pujada al metro. Em sembla una iniciativa molt interessant, molt innovadora i una bona forma de començar el dia. Quan surts del metro per anar a treballar i veus aquestes columnes, en comparació com estaven abans, doncs molt bé. No sé, és molt diferent al que hi havia abans. Abans inclús donava una miqueta de llàstima perquè hi havia tot de coloms i de cagades pel terra, i veure les columnes així adornades doncs és molt més maco i està molt bé, la veritat.
L'Airet és un espai obert de 8 del matí a 9 de la nit on podeu venir a esmorzar, dinar i berenar. El que hi ha és una proposta gastronòmica basada en cereals, gra i verdures, principalment. També hi ha carn i peix, per descomptat, però en menys mesura. Molts sucs bons fets al moment, cada dia diferents, llets vegetals, formatge vegà. Tot això, és a dir, un univers de possibilitats pels vegetarians, pels vegans i pels que no ho són també. La L apòstrof és un homenatge a l'Hospitalet, a la marca de l'Hospitalet, i perquè nosaltres som de l'Hospitalet. Volem ser de l'Hospitalet, som un establiment de barri. I també aquesta sensació d'aire, d'aire, de nous aires. Perfect. Hadouken! You win. Els amants de la música i els documentals teniu una cita ineludible amb l'Inèdit Festival. En aquesta edició es podran veure obres d'arreu que reflecteixen el món de la música lluny dels tòpics i de la imatge preconcebuda de l'artista. D'entre les pel·lícules que es projecten hi ha The King, una road trip musical a través dels Estats Units seguint l'impacte cultural que va tenir Elvis Presley. També es podrà veure la polèmica Cocksucker Blues, vetada pels mateixos Rolling Stones, o l'esperadíssima Matangi Maya Mia, sobre la trajectòria de l'artista Mia. Sense oblidar tampoc produccions locals com Yo Soy la Rumba, Sobre Paret, o Andrea Motis, la trompeta silenciosa de Ramon Tort. Tricicle s'acomiada dels escenaris amb hits. Es tracta d'una compilació dels 12 esquetxos més exitosos de la seva llarga trajectòria de 40 anys i un resum de gags molt curts que tanquen l'espectacle. La companyia estarà 5 mesos al Teatre Victòria després d'arrencar la gira a Albacete el 2016. Porten gairebé 300 funcions i 180.000 espectadors. Després de la seva estada a Barcelona, seguiran de gira per Espanya i esporàdicament a Catalunya. Una de les veus més respectades del món del folk i del soul, Cat Power, arriba dijous vinent a Barcelona dins el Festival Cruïlla de Tardor. Després de 6 anys de silenci, ve amb un nou treball sota el braç, Wanderer, on parla del camí recorregut fins a arribar al punt on és ara, tot connectant amb les arrels del blues i del folk. Toca acomiadar-se i ho fem amb les instantànies de la ciutat que ens han seleccionat del seu perfil d'Instagram. Els companys d'Insta l'Hospitalet, no oblideu etiquetar-los quan capteu moments amb la vostra càmera o el telèfon mòbil. Nosaltres ho deixem aquí, ens veiem dijous vinent que fem festa, tornem el dia 8 de novembre. Fins llavors podeu tornar a veure aquest programa i més continguts al web dels mitjans de comunicació de l'Hospitalet, l'elacdigital.cat i també a les xarxes socials. Que vagi bé. Gigi.